Era dissabte i sabia que un nou camí m'esperava. Jo feia temps que voltava tot sol. Jo no sabia exactament què anava a buscar allà. Estava desorientat. Volia trobar algú amb qui compartir aquest nou camí. Semblava que no hi havia ningú amb qui caminar plegats. Mai m'hauria imaginat que tinguessin tantes coses en comú. Era com si ens coneguéssim de tota la vida. Per fi vaig trobar algú amb qui viure noves aventures. Compartim una mateixa manera de veure el món. Compartirem somnis. Junts no hi ha res que ens sembli impossible. Sempre recordaré el dia que ens vam conèixer.